El vi negre d'abril és Iceni, anyada de 2021, un vi de Bodegas Tesalia que es troba situat a la Sierra de Cádiz, interior de Cádiz, una zona molt càlida però refrescada per la Sierra de Grazalema, que la Sierra de Grazalema aporta moltes pluges i un ambient una mica més fresc, tot i que parlem de calidesa. Cádiz, com us he comentat, i Bodegas Tesalia apareix l'any 2007, quan Richard Golding, un jefe, un alt executiu d'una empresa de màrqueting, ja en els últims anys de vida professional, va comprar 200 hectàrees a Arcos de la Frontera, on volia, d'alguna manera, abans de retirar-se, ja començar a gaudir d'una vida més tranquil·la, amb les seves aficions, equitació, cria de cavalls, etc. Va estar liat una mica per la seva filla, que el va liar, i perquè el sòl, el terra, on té les seves hectàrees, tenien bones qualitats per poder elaborar vi. Un gran aficionat al vi. I llavors va començar amb aquest projecte. Aquest és el seu vi, el seu primer vi, el vi que té només 5 mesos de criança i està elaborat amb una varietat autòctona de la zona, que és Tintilla de Rota. La Tintilla de Rota és com el Graciano a la Rioja, però amb unes altres característiques, doncs també per clima. Si la zona de Càdiz, la zona interior d'Andalusia, és zona típica de blancs i de vins generosos, però és un projecte molt interessant, com us diem, té vins superiors, però aquest és un vi amb 5 mesos de criança, un vi amb unes notes de fruita madura i un punt licorosa, però després en boca és molt àgil, és aquesta sensació refrescant, suau, notes de fruita vermella, de fruita sobremadurada també una miqueta, i sobretot destaco els aromes fumats i al final balsàmic, aquest final refrescant que se t'obre la gola i que et convida a seguir bevent, a menjar, a més és molt versàtil. Salut i disfruteu!